Hola, molt bones. A veure, estic aquí per compartir amb vosaltres com estic fent això que fa 2 setmanes que he après, de posar una persona a un cantó de la pantalla i l'altra a l'altre cantó i sembla que toquen a la mateixa vegada i cadascú en veritat està a casa seva perquè estem confinats, si no estaríem tots tocant junts, però què tenim que fer? Es necessita un ordinador, clar, per editar aquest vídeo, on li posarem un programa, un vídeo per gravar-se, una càmera de vídeo, la del mòbil, segurament és la més pràctica, vale? I farem nosaltres mateixos un videoclip on ens doblarem, vale? Farem un vídeo amb una toma, un cantó, i després la mateixa persona farà una altra toma i es posarà l'altre cantó de la pantalla i amb aquesta prova ja ens atrevirem a anar passant-nos el material i fer amb diferent gent, vale? També, si saps fer 2 persones amb una pantalla, després ja saps fer 50. Ara falta un metrònom, també, seria... No és que sigui necessari, però anem a fer-ho bé. Posem un metrònom, ens gravem a tempo, parem la gravació quan vulguem, amb el mateix metrònom, fem unes altres notes, i quan això ho tingueu, us ho passeu a l'ordinador, ho poseu en una carpeta perquè estigui la cosa endreçada, és important. Doncs comencem per aquí. Feu 2 tomes, metrònom, cap a l'ordinador, en una carpeta, i ja tenim un punt de partida. Vaig a buscar l'altra pista. Aquest programa te deixa arrastrar la primera pista, però les que venen després tenim que fer aquí baix un clic dret, en l'espai buit, i afegim una pista de vídeo. Molt bé. Ara sí, se'ns ha creat aquí una pista de vídeo buida. Això que estic fent és arrastrar, és clic esquerre del ratolí i portar el vídeo cap aquí. Si deixo anar aquí, el vídeo començarà a partir d'aquí. Llavors, què puc fer? Punxo aquí al mig i l'arrastro cap al començament. De totes formes, al començament aquí també estic parlant i aquí es veuen clarament els 4 bits d'arranque, la claqueta. Així que ja vaig directament aquí, la tallo, com hem fet abans, és clic dret, això, selecciona la pista abans, clic dret, dividir el cabezal de reproducció, i la primera part la marco amb el clic esquerre i clic dret, eliminar. Clar, aquest programa té algunes coses que no m'agraden gens. Control Z perquè veieu que la pista de sota li ha passat alguna cosa estranya i s'ha reduït. Control Z, tiro enrere. Això és perquè he activat aquest botó d'aquí. Aquest botó d'aquí diu propagar ediciones en totes les pistes. Fora. Fora aquest botó. No m'interessa per res ara. Ara sí, marco aquí. Clic dret. Eliminar. I ara sí que ha vingut la pista enrere. Dura molt més. Segurament a partir d'aquí ja podem borrar. No va faltar més. La mateixa jugada. Clic dret. Dividir el cabezal. I ara, en comptes de borrar aquest trosset, que és el que ens interessa quedar-nos, borrarem aquest. Eliminar. Una cosa ràpida. Si voleu recuperar el tros perdut, i ja no podem fer clic Z perquè ja hem fet més accions i ja venim d'altres parts que hem estat modificant. I, ostres, doncs aquí en veritat hi havia una cosa que m'agradava. Mireu, si poso el ratolí aquí al final, que surt una barra, veieu? L'agafo amb el clic esquerre del ratolí, com sempre,
i les tiro. I tot això és el que hi havia abans, però no ens interessa. Fora. Vale. Sembla que els clics estan molt a prop. Aquí sí que es veu molt semblant, però per ajustar-ho aquí al zoom, vale? El zoom. Oh, ara es veu molt més gran. Ara, mireu, amb aquest trosset d'aquí només hi ha 5 segons. Com l'amic del mic. Agafo la barra de sota, la porto cap al començament i aquí veiem l'entrada que realment no està igual. Ah, doncs agafo la pista de dalt i l'arrossego i així puc tenir més precisió. A veure. Oh, amb els tirons que té, però jo només he escoltat una vegada cada una de les claquetes, em sembla que l'he adivinat a la primera. Vale? Mireu que aquí, bueno, sí, es veu molt, molt ajustat una en l'altra. Uau, quina sort, eh? Perquè a vegades s'han de moure un parell de vegades més. Ok. El que ens toca fer és dividir la pantalla, val? I que surti una imatge a un cantó i l'altra imatge a l'altre. De moment només estem veient la segona imatge. Val? Sempre es veu la imatge que està a sobre, això és una cosa important de saber. Aquí tenim la llibreria i aquí dalt aquestes pestanyes que hi ha són diferents funcions. Hem d'anar aquí a filtres, val? I aquí a filtres és on es fan totes les transicions i modificacions del vídeo. Està el símbol més activat, el menys no, perquè el menys seria per treure'l i ara no hi ha cap filtre carregat, quan els carreguem es quedaran aquí posats. Li dono el símbol de més, eh? Clic. Vale. Vaig aquí a vídeo i a baix de tot li posa tamanyo, on estàs? Aquí, tamanyo i posició. Faig doble clic, amb un clic només, ok. I ja puc començar a moure la imatge, veieu que han sortit unes fletxetes, que això vol dir que podem moure la imatge. Tenim diverses opcions, ajustar, reomplir i distorsionar. Ok, la de... Això no ho tinc molt clar encara, la d'ajustar no deforma la imatge, sempre veus igual. Si peso 85 quilos, aquí encara que em vegi més petit, segueixo pesant 85 quilos, però la distorsionar ho puc fer molt més gros. Però bé, a vegades es fan aquestes coses com per omplir la pantalla, oi? Molt bé, doncs ho faré així. L'estiro i me l'emporto cap avall. Com me l'emporto cap avall? A veure, així. Bé, així, clar, estiro cap avall de tot i ara baixo l'altre. Molt bé. Aquí a aquesta part d'aquí, veieu aquesta... Si li faig clic, surten quadrícules i es divideix en parts iguals. Puc fer aquesta de 2x2, 3x3, puc centrar l'espai que ocupa cada imatge. La puc igualar. Molt bé, doncs ara tinc aquí una imatge i l'altra, que la tenia anul·lada. Això no sé si ho he dit abans. Aquí hi ha un candau. Si el poso, veieu que aquí surten unes barres i ara no puc desplaçar. Estic fent clic aquí cap a un cantó, cap a l'altre i no passa res. Està bloquejat. Desbloqueixo. Aquest d'aquí és per treure el volum, silenciar, i aquest d'aquí és perquè desapareixi la imatge o es mostri. Està desapareguda, li faig clic i es mostra. Ep, aquí se'm veu el cap. Molt bé. Vaig a amagar la imatge de sobre per poder treballar amb aquesta. Selecciono, molt important, selecciono aquesta imatge, perquè si no encara estaria fent-li coses a l'altre i no es veu i a vegades passen aquestes coses. He de tenir en compte
amb el que seleccionem, val? Anem aquí una altra vegada al símbol de més, vaig al mateix lloc que he anat abans, que era aquí a vídeo, al final de tot, a la T de tamaño. Vaig clic a tamaño i posiciono una altra vegada. Llavors aquesta imatge doncs, la tindré que tirar cap amunt. La distorsionaré i cap amunt. Vale. Ara si mostro la pista que fa de base, sí que apareix i ja tinc la pantalla dividida. Bueno, de moment crec que això, aconseguir això ja està guai. Testeixeu, val? Proveu coses, proveu efectes. Igual que l'hem fet horitzontal, la podríem haver fet vertical. Vale? Tiro cap aquí i l'envio cap a baix. Vale, que trec. Estic treballant en la de sota. Ok, vale, i surt la imatge doncs, estirada, vale? A veure, aquí tenim els dos vídeos i el que faré en un moment és dividir la pantalla, tamaño i posició, distorsionar i aquest me l'emportaré del mateix. I ara assenyalo l'altre vídeo, li poso també el mateix filtre, que el trobem, bueno, el tinc a favoritos, però el trobem en vídeo, a la T, de tamaño i posició, la distorsiono i llavors el puc portar cap avall. I ara es veuen els dos vídeos i en un moment ho tenim fet, això amb una mica de pràctica, es fa molt, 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 molt ràpid. Estaria bé també quan ens gravem que gravem l'espai que necessitem, ni més ni menys. Sobretot que surti la guitarra i que sortim nosaltres, perquè he vist vídeos que surten tros de guitarra i, bueno, home, millor que surti tot, oi? També hi ha una opció aquí dintre dels filtres, que és retallar. Si se sobra molt d'espai, per exemple, a mi sobraria una mica d'espai aquí dalt, doncs puc agafar el filtre aquell que està per aquí dintre, que és recortar. Aquí recortar, rectángulo, vale? I retallo la part de dalt. Recortar rectángulo. Ok. Llavors, què ha passat? Surt un fons negre i si, a més, el retallo, sí, desapareix la foto, però es crea un fons negre i no veig el que hi ha sota. Hi ha una solució, que és amb aquesta mateixa foto. Bona, hijo. Amb aquesta mateixa foto li posem un filtre de aquí dintre de vídeo, clave de color sencillo. I aquesta clave de color sencillo el que fa és que tu li dius que un color desaparegui. Desaparegui el color negre, acceptar. Llavors, ara tot el que era negre ja no està de color negre. I aquesta foto d'aquí la puc marcar. Marco lo de tamaño y posición, que ja estem habituats, i l'estiro. Vale, hi ha un altre inconvenient amb aquest filtre que hem fet, que és amb aquest filtre de clave de color, que sí que elimina el fons negre, però també elimina, bueno, es posa tot bastant negre, no? Llavors hem d'ajustar la distància. Veieu que si rectifico i la redueixo, torno a recuperar el color original. Si em passo de llarg, llavors torna a sortir el color negre, vale? De fons. Així que ja que ajustar-la. I ja està.
aquests tres passos s'han d'automatitzar molt, que són recortar rectángulo, clave de color sencillo y tamaño y posición. Tres pasos. Així un text per posar el nom de la cançó o el nom de la gent que participa. El text s'aplica en un dels vídeos. Selecciono aquest mateix, el de dalt. Vaig als filtres que ja ho tinc aquí i afegiré on està el vídeo. Buscaré la T de text. Tenim per posar una en 3D molt xulo i aquest que és el simple. Simple és el que utilitzarem per posar el nom. Per defecte surt el rellotge. Per defecte, aquí, val? Fora. No, el rellotge ara no. Jo vull dir hola només. Hola. Val? I aquest hola que ha sortit tan gran, veieu que té un... A les cantonades té l'opció de moure'l i podem canviar la font, el color. I podem posar... Bé, això ja és experimentar, eh? Podem posar un fons. Vale? Així queda ressaltat l'hola i tal. Val? Molt bé. Posar un text és superfàcil. El que tenim que sapigués, ara aquest text està aplicat a tota la pista. Si només vull que duri aquesta estona, divideixo les pistes, llavors l'efecte segueix estant tant com en aquest tros com en aquest, però aquí ja no m'interessa que surti aquest text, doncs el trec. Com el trec? Vaig aquí, marco text i li dono el menús. I ara així les lletres només sortiran en el primer tros del vídeo. Que aquí els filtres, també hi ha filtres d'àudio, que no he parlat res dels filtres d'àudio. Suposo que en alguns tutorials que hi haurà per internet s'expliquen. I aquest és important, el volum. Si a vegades hi ha una gravació que un sona molt més fort que l'altre, doncs aquí selecciones la pista que sona més fort, doncs aquest volum i el baixes. Llavors passem, escoltem com sona. El maestro, el màster. Aquí en el màster és un lloc on podem posar els filtres i afectaran a totes les pistes. Per exemple, una cosa que li trobo molt utilitat al màster és si volem pujar o baixar el volum. I tenim ja la pista així com aquesta, que està destrossada, està tallada per tot arreu. Clar, si jo vull pujar el volum d'aquesta pista, hauria d'anar seleccionant tros per tros, aplicar-li el filtre, una a una, i clar, això és una feinada. En canvi, em vaig al maestro i veieu que jo el tinc aquí assignat, ja el tinc assignat aquí. Ganància, volum, i li he pujat el volum, perquè mira que sonava una miqueta fluix, doncs l'he pujat. I això fa que puxi el volum de totes les pistes que tingués aquí. Encara que tingués 40 pistes, pujaria el volum de totes i no hauria de fer-les una per una. Ok. També una altra cosa que tenim que fer sovint és guardar. Aquí, guardar. Guardar el projecte, fer-lo molt sovint. Per què? Perquè alguna vegada se m'ha tancat el programa de cop i tot el que no estava guardat s'ha perdut. Així que guardar molt sovint. I ja és hora de treure l'arxiu a una cosa. Guardar aquí vol dir guardar el projecte per treballar amb ell, però no guardem cap vídeo. Per veure el vídeo hem d'anar a exportar, aquí, aquesta pestanya d'aquí dalt. A les opcions que us sortiran per defecte, doneu a exportar arxivo i ja comença la feina de treure el vídeo. Hi poso un nom, dos vídeos. I llavors aquí.
El primer que grava de tots, el primer, la primera gravació, és molt important que estigui tocada a sobre d'una base rítmica o d'un metrònom. I a més, aquest metrònom que no s'escolti a la gravació, perquè no volem que surti després, oi? Val. Jo aquí amb un altre mòbil tinc un metrònom digital, amb uns auriculars, em connectaré amb aquest metrònom. Si no teniu aquesta opció, ja us dic, a YouTube hi ha backing tracks, ritmes. Poseu-vos algo que aguanti la velocitat, vale? Llavors, que el primer que grava digui en veu alta, molt accentuat, molt marcat, molt picat, els dos primers compassos. Jo aquí estic escoltant clic, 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 clic. Doncs, quan estigui preparat, diré en veu alta abans de començar a tocar els dos compassos. Ahí va. Un, dos, tres, i un, dos, tres, i llavors començo a tocar. Després, quan anem a l'editor de vídeo, veurem amb l'entrada que hem donat nosaltres, la veurem allà molt marcada. Imagineu-vos que això us he enviat jo aquesta pista, us l'he enviat a vosaltres i ara vosaltres teniu que gravar a sobre. Doncs escoltareu que hi ha dos entrades, dos compassos de 4 a 4, amb veu alta, i vosaltres només tindreu que repetir la segona. O sigui, escolteu la meva veu, 1, 2, 3, 4, llavors vosaltres, 1, 2, 3, 4, i entreu. Vale? Perquè si no donem una claqueta d'entrada, després a l'hora d'editar-ho tens que estar bellugant molt, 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 i no costa res fer-ho així de bé.